perquè és un tema, un concepte que jo abraço enormement i que és una prova palpable de la reverb. Evidentment, hi ha diferents jocs amb diferents reverbs, però la reverb que té en aquest joc és molt particular. Quan parlo de vibració, parlo d'afectació, que t'activen algun moviment interior o exterior, que et posin a rumiar i a pensar. Per mi és important fer servir les paraules i els camps semàntics per barrejar tot, no? I me vibren vol dir que m'afecten. El so, per mi, té una cosa molt particular. Anirà més enllà. La música li donem el poder d'entrar en llocs que normalment el discurs o la imatge entra però amb una altra velocitat. Aquesta capella, que és la capella del Magba, això sona com raro, la capella del Magba, sí, és un espai sacro, desacralitzat, que això és superinteressant, però té una cosa que per mi és un element més interessant encara, que és la reverberació.